Hola, sóc l'Eva. Hola, sóc la Marina. Hola, sóc el Nacho. Hola, sóc l'Arnau. Hola, sóc la Roser. Hola, sóc el Lluís. Benvinguts a l'Alta Ribagorça, una comarca pirinenca on la riquesa és inabastable. Uns quants exemples: la Vall de Boí, la fauna autòctona endèmica d'aquest territori i un parc nacional, el d'Aigüestortes, que cada any visiten més de 500.000 de persones. Avui ens esperen moltes sorpreses. Totes aquestes roques que tenim aquí formen part d'un dels 400 jaciments que tenim arqueològics al Parc Nacional. S'han anat trobant eines i utensilis de sílex de fa entre 8 i 11.000 anys. Se sap que com a mínim estava poblat, si no tot l'any, sí que determinats períodes es van trobar molt ben conservades peces de vaixelles del segle III, per tant d'època romana, i a més fetes a Mesopotàmia.